Bé, qualsevol revisió de la situació de l'obra de Domènec Montaner al Palau de la Música Catalana crec que tindria que començar a partir del menyspreu noucentista amb el conegut qualificatiu de Palau de la Quincalleria Catalana. A partir d'aquí, el Palau, la seva imatge i la seva consideració ha anat canviant i s'ha convertit en una fita no sols de l'arquitectura catalana, sinó europea. Tal com darrerament ha explicat Hans Ewelings a la seva història contemporània de l'arquitectura europea que va publicar l'any 2011. He considerat important portar els testimonis dels treballs que s'han fet a l'Escola d'Arquitectura i parlar dels comentaris que els propis estudiants van fer sobre el Palau de la Música, sobretot perquè un estudiant és un cervell més verge i menys condicionat, segurament que les persones més grans i més obsessionades per la seva pròpia ideologia. Intentarem passar ràpid. En aquesta primera diapositiva podem veure que aquesta imatge que s'ha tractat d'infondre del desordre visual, material i inclús ideològic del modernisme no és tal i es pot veure clarament la racionalitat de composició i estructural del Palau. En aquesta altra, el Palau és un edifici que s'implanta, per unes circumstàncies que segurament ja vostès coneixen, en el centre del casc antic, i Domènec, a part de crear un edifici funcional, també crea un edifici que faci el seu paper en la ciutat antiga. I si vostès veuen a partir de la planta baixa d'accés i la planta intermitja de doble alçada, que és la sala pròpiament dita, la tercera part de l'edifici, la part de dalt, es consagra a destacar la presència de l'edifici a la ciutat, a representar una fita, com són fites els campanars o les torres de la ciutat antiga. També és cert que s'ha dit que l'arquitectura de Domènec, i en general la del modernisme, és una arquitectura parlant. És una arquitectura que parla d'una manera molt directa. I aquí es pot veure com molts dels edificis de l'època, els auditoris que es van construir a Viena, a Amsterdam, a Leipzig, etc., tots, el de Ginebra, que per cert va ser presentat pel president de l'Orfeó Català d'aquell moment, el senyor Cabot, el va presentar a Domènec com un possible model per fer l'edifici del Palau de la Música. Tots aquests edificis intentaven explicar la seva funció posant uns rètols, uns lletreros, amb els noms dels compositors més importants. Això passa al Concertgebouw d'una manera molt clara, passa a l'auditori del Victoria Hall de Ginebra, etc. I Domènec va doblar l'aposta i no sols hi ha rètols en l'interior de la sala del Palau, sinó que un element destacadament estructural com és el contrafort i el sobrepès que es necessita per equilibrar l'empenta cap endintre del forjat, en comptes de posar-hi un acabat abstracte, hi va posar bustos dels compositors més importants. Aquí veiem els de la façana més la façana principal. Desafio a vostès a que diguin qui són. Suposo que ja són molt coneguts. Una altra característica que s'ha destacat del Palau és aquesta virtut que tot el rato conté, que és l'ambigüitat entre la transparència i la veladura. No sé en català exactament
el meu català és bastant pobre, però aquesta idea de que les coses es veuen, però al mateix temps es veuen com en un món oníric, un món d'il·lusió. Domènec va utilitzar aquest truc, diguem-ne, per distanciar-se, entre cometes, d'unes façanes que tenia molt pròximes, a 5 o 6 metres, que és la façana lateral de la sala Millet. Com he dit fa un moment, una de les apostes de Domènec pel Palau és la creació d'un espai imaginari, un espai d'il·lusió, un espai de somni. I això no sols passa a la sala d'audicions, sinó que passa des del propi accés fins a tots els racons del Palau. Hi ha aquesta idea de diafragmes que es van superposant i creant aquesta imatge que un no sap si veu una realitat o veu un reflex de mirall. I per tant, aquest viatge a través del Palau es fa a través d'aquests mecanismes il·lusoris de les transparències i de la sugestió. Així com la diapositiva anterior era bàsicament la simetria principal que condueix a la sala, aquesta atmosfera d'il·lusió també succeeix en els espais que no són totalment simètrics, com és aquest enllaç entre l'accés, l'escala i la part més interior. Moltes vegades es parla del Palau i s'obvia una qüestió bàsica, no? Que Domènec tenia ben clar que tot això que feia només servia per una cosa, que era per escoltar música. I per tant, tot està dirigit a aquesta funció, la funció de la convergència visual des de totes les localitats, les safates dels diferents pisos atreçades una respecte a l'altra perquè aquestes visuals es puguin conservar. De totes maneres, tinc un amic que diu que és millor agafar la localitat sense visió, no sols perquè és més barata, sinó perquè així es pots veure el Palau i no cal mirar a l'escenari. Tot està dirigit en aquest enquadre de l'escenari on passen coses. És a dir, hi ha molts auditoris o molts teatres que una vegada descorregut el taló, si no hi ha l'actuació que està prevista, és un espai buit, és un espai que no té gaire paper a fer. I en canvi el Palau és un espai que a més juga amb aquesta ambigüetat que el públic està en el lloc del públic però també està en l'escenari. Continuem amb aquesta idea d'il·lusió que segons com les localitats del prosceni semblen un reflex un reflex de mirall de lo que està passant entre el públic. No cal dir que s'ha parlat també molt, en general en tot el modernisme, però en el cas especial de Domènec, de la integració de les arts. I aquest és un exemple claríssim, no? Com una construcció, una idea de composició, una idea d'estructura de la construcció, a més, és una idea d'integració de l'escultura en aquest bust de Beethoven fet per Eusebi Arnau. Domènec era molt partidari de fabricar espais que tinguessin sentit obert, és a dir, que es poguessin utilitzar de moltes formes, i la prova és que en les restauracions i reutilitzacions d'edificis de Domènec això ha sigut així. Només cal dir que el cafè-restaurant de l'exposició ha desenvolupat 7 usos diferents.
En aquí veiem la sala Millet, que en un moment determinat es converteix en aula d'explicació als nens de les escoles. I aquest mateix espai té una continuïtat cap a l'exterior amb un altre argument, que sempre és el mateix argument de l'arquitectura, que és l'argument de creació de l'espai. Domènec tenia que recolzar els sostres que volaven cap al carrer i creava aquest espai de circulació, i ho hagués pogut fer amb una sola filada de pilars, però va optar per aquesta doble filada de pilars tots diferents, la qual cosa contribueix a crear aquesta sensació espaial que hem dit també d'il·lusió i de món oníric. Aquesta fotografia, evidentment coneguda per vostès, perquè és el primer que es veu a l'entrar a la sala, l'ornamentació del palau, feta amb aquest recurs visual de passar d'un pla que podria ser pictòric o de mosaic o de fins a l'escultura pròpiament dita, fa que aquesta integració de les arts sigui plena i que tingui una altra funció que és bastant important en arquitectura, que és la funció de crear l'escala adequada. L'espai interior del palau és un espai gran, molt, molt alt, ojalà hagués pogut ser més alt, que segurament quan toca una gran orquestra sonaria millor, però és el que és. Però aquest espai molt gran fa que l'espectador tingui una mica la sensació de pèrdua d'orientació, no sap, i a poc, Domènec el va conduint cap a l'escenari, creant aquestes figures a mig, de mitja mida, perquè ja s'adoptin l'escala dels actuants que després faran d'orquestra o de cantants al Palau. Aquesta és una diapositiva per mi fonamental del Palau, que és la diapositiva del sostre. Qualsevol que miri el sostre del Palau veurà com Domènec, amb un mateix acte, lliga l'estructura, que és una estructura bàsicament ortogonal de jàsseres i de biguetes de ferro, amb una estructura de corbes, que tant són els capitells aquests en forma de vano com el propi vitrall, que el que fan és destruir la rigidesa de l'estructura ortogonal i introduir aquesta fluidesa de l'espai, i no cal dir al mateix temps la integració que suposa una estructura totalment vista, neta, amb la integració de les arts que hi participen. El Palau, jo tinc la teoria segurament falsa, que només es va fer amb els plànols que es van sortir a la Veu de Catalunya, ja no me'n recordo quin dia de l'any, 1905. Això podria ben ser, no n'estic molt segur, perquè Domènec va tenir que fer el projecte molt ràpidament. És molt curiós que en un diari normal, és a dir, si ara a La Vanguardia o a l'Ara tinguessin que publicar una obra, generalment publiquen una fotografia o una perspectiva. Però és curiós que en aquest cas publiquen les dues plantes principals del Palau i una alçat secció, a més de la perspectiva. Això també ho he estudiat en profunditat i respon no sols al ritme, és a dir, a la necessitat que tenia l'Orfeó de dir que el Palau s'estava fent i que s'estava pràcticament construint. M'estendria molt rato amb l'anàlisi això és la planta principal del Palau, en la qual es veu l'habilitat que té Domènec de com fer una planta. Bueno, no sé, hi havia una cosa per... El làser, aquí, molt bé. Sí. El tros de façana que té Domènec és aquest d'aquí. I des del carrer, vostès veuen la façana com la d'un edifici acabat. Però és evident que per posar una sala
grossa en el solar del que disposa, l'eix de simetria d'aquesta sala, que és el que porta l'escenari, no és correcte o no correspon a l'eix de simetria de la façana. Llavors Domènec fa aquest truc ja conegut, que és que posa aquí l'entrada de carruatges i l'escala i la sala ja s'enfoca d'una manera simètrica entre les dues escales i la platea amb l'escenari. Aquí també ja s'ha parlat moltes vegades d'aquesta idea gairebé màgica de l'arquitectura, que a un senyor li donen un solar que només té una façana i mitja, una i mitja, i ell ho converteix en quatre façanes gràcies a aquest pati que en un moment determinat va posar quan encara hi havia l'església de Sant Francesc, i que amb la llum que entrava pel pati, un espectador normal que no sapigués l'intríngulis del projecte percebia l'espai com si fos simètric. Bé, més mostres de la... Podria estendre molt rato en aquell alçat de com es determinen amb traç més fort les parts dures del palau, les parts principals, i com després es van integrant les indicacions que Domènec fa als artesans i artistes perquè executin el que coneixem com la gran escultura de l'escultor d'Olot. Bueno, tinc 81 anys i per tant la memòria ja l'he perdut la meitat, o sigui que és igual. Endavant. Aquí es veu una altra demostració de com actuava Domènec, que era aquest encaix voluntàriament que no precisa les coses, però que les insinua lo suficientment perquè després allò que hem vist en realitat pugui ser realitzat. I aquí també es veu com allò que he explicat de que el gran espai buit del palau es concentra sobre unes figures bastant humanes que estableixen un pont de relació amb l'autèntica figura humana que és el que està interpretant. El dia de la inauguració, Domènec l'havien fet córrer molt i aquest és el senyor Cabot, que era un senyor alt i gros, i aquest és el senyor Domènec, que era més petit. Es pot veure la cara una mica de preocupació que té el senyor Domènec per la situació, perquè la situació era dramàtica. El solar és aquest desastre d'aquí, amb aquestes entrades i sortides, això era l'antiga església i això són les restes del monestir que abans havia ocupat aquest solar. El palau es va construir com es tenia que construir a base dels paletes i dels enginyers que sabien fer una estructura. Aquesta vista, gairebé irreconeixible respecte a la realitat del que és el palau, ensenya, en canvi, la claretat i el rigor estructural en com està concebut. Sobre això ens tindríem que estendre molt i no hi ha temps, però es veuen les voltes a la catalana, es veuen els pilans que en algun cas ja comencen a integrar la decoració perquè tot anava molt ràpid. Domènec, el catedràtic de l'Escola d'Arquitectura, Ignacio Aparicio, va descobrir que en el llibre Entretient del Violet Ledic sobre l'arquitectura hi havia aquesta figura que ensenya que quan un edifici es fa una estructura metàl·lica amb pilans i jàsseres, això és una estructura que es pot plegar en aquest sentit com si fos un joc de cartes. I llavors el que proposa és fer com dos contraforts a base de trossos d'edifici fets amb totxo, i això és el que va fer Domènec. Aquesta és una maqueta del palau, que es veu al mig l'estructura de la sala, es veu el bloc d'escales i de,
d'excessos i a l'escenari. I aquí encara es veu millor, els excessos, perdó, al darrere de l'escenari, això és l'hemicicle de l'escenari, i aquí hi ha el volum dels excessos. El palau es va fer gràcies als artesans, sí, mira, molt bé, als artesans que van col·laborar amb Domènec. Domènec els hi conformava les factures, com es veu aquí, i les factures eren, aquesta és la del Mario Maragliano, que és un museista increïble, d'una qualitat artística fantàstica, però eren tan honrats i tan bons, tant l'arquitecte com els artesans, que es limitaven a anunciar les partides, tants metres de tal mosaic situat al tal lloc, a 20 pessetes, tal, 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 i tota la feina valia 714 pessetes, més... Bueno, això actualment, per quadrar aquest pressupost, necessitaríem segurament un document de 50 pàgines. Aquest és un document semblant de Rigalt i Granell, que és una societat que va perdurar bastant temps fent els millors vitralls modernistes. I aquí també passa el mateix, com va especificant les varilles de ferro, un tros de vidre, un tros de claraboia, etc. I aquí hi ha una altra cosa que, segons l'enunciat que hem dit de la conferència, és interessant, que la Marta Grassot, la directora del Centre Documental de l'Orfeó Català, del CEDOC, va descobrir un document, que és aquest que veuen vostès, escrit a mà alçada amb la inconfusible lletra de Domènec i Montaner, que ell fa un certificat conforme al palau. És un edifici que té proteccions contra el foc, com qualsevol edifici públic. En aquell moment hi havia una reglamentació, que això de la reglamentació sempre és un pal, Real Orden del 23 de abril del 1902 y Reglamento del 27 de octubre de 1885. Aquests documents eren obligatoris. Llavors, l'única cosa que no complia el palau, que era bàsica, era que els edificis d'aquest tipus tenien que ser edificis aïllats, situats al centre d'una plaça o rodejats per quatre carrers. I per vergonya dels catalans, incluïts tots els que som aquí, el palau es va tenir que fer amb un solar bastant vergonyós. I Domènec l'únic que fa és dir: vaig a potenciar la resta de qüestions, com és el fet de que tots els elements estructurals estiguin recoberts de parets de totxo i, per tant, en principi és un edifici que no es pot cremar, sobretot les parts de ferro. Després explica com els passadissos estan dissenyats amb mida suficient per poder escapar, explica les tres escales bàsiques d'evacuació, explica com els balcons, que fins fa poc creiem que eren un element purament ornamental i compositiu, són recorreguts d'emergència per fer sortir la gent i des d'aquí ja estan a fora, com les sales de descans també són sales que tenen una part fàcil de sortir de l'exterior, etc. La tercera cosa, perquè ja m'han fet sortir la targeta vermella, és que un altre descobriment que entre els que ens hem ocupat d'això hem fet fa poc. En aquell moment que es feia el palau, el millor escultor del món, un personatge que era popular inclús i el coneixia tothom, Auguste Rodin, havia començat a fer el que ell en deia la porta de l'infern, que era aquest encàrrec fantàstic
per un museu que es tenia que fer a París, on hi ha episodis coneguts individualment com a fets grans de l'escultura mundial. Domènec segurament no es podia abstreure de la influència cultural que tenia la Porta de l'Infern de Rodin. I quan va pensar aquesta boca de l'escenari del Palau i de la que va fer uns dibuixos que, com sempre, eren dibuixos que només servien per guiar en els que després intervindrien, encara que aquí, d'una manera una mica bastant agosarada, posa aquesta escala 1,50, bueno, doncs ens ho creiem, amb uns certs detalls preciosos, com aquest del núvol que surt del cap de Beethoven i ell sol fa de l'estructura de la boca, doncs aquesta mena de descobriment que s'ha anat consolidant amb el temps d'aquesta influència entre Rodin i la boca del Palau és un aspecte curiós. Però, a més, també va ser curiós que el gerent del Palau, aprofitant els perons del Covid, va pensar que es podia restaurar la boca. I aquí teniu a una de les restauradores italianes que van fer la feina de restauració, i la persona que m'ha precedit en la restauració de la Font d'Espanya en sap molt més que jo, i per tant es podria fer una lectura més important. La boca del Palau és un catxarro bastant gruixut. Si us en recordeu, en la testa dels dos costats de la boca del Palau hi han les dues portes per les quals entren i surten els músics. Llavors, Domènec, això seria la paret de mitgera del Palau, Domènec construeix una cara per un costat i una cara per un altre, deixant un espai buit entremig. De manera que aquest espai buit li serveix per anclar, també com ha explicat el meu col·lega molt bé abans de la Casa Navàs, amb unes peces de ferro anclar les escultures. La boca del Palau ha estat restaurada d'una manera molt brillant i molt maca. La llàstima és que, per la situació en què estem, pràcticament no podem, jo no hi he tornat com a espectador, i en canvi val la pena veure com s'ha recuperat un element de patrimoni important. I aquí, en aquesta imatge final, també es veu la tasca dels restauradors, tant amb els florons d'escultura, com amb les rajoles, com amb els balaustres, com amb tot el conjunt de l'escenari, que l'han tornat a posar al dia com havia sigut. Moltes gràcies.